Roqueteres i roqueteros, m'adreço a vosaltres per felicitar-vos el 14 d'abril, una festivitat en què celebrem 172 anys d'història de la nostra ciutat, 172 anys en què Roquetes es va segregar de Tortosa. Com ja sabeu, una festivitat que va envoltada de molts actes i alguns institucionals i en què m'agradaria destacar-ne dos, i un és el reconeixement al Roquetenc de l'any, que enguany serà per a l'Associació de Dones de Roquetes pel seu 25è aniversari. Un 25 aniversari que demostra la gran feina que porten fent des de fa molts anys tant la Junta actual com totes les juntes que han pogut passar per l'entitat i que des d'aquí encoratjo a seguir treballant tan bé o encara més millor si es pot del que ho estan fent ara. L'altre acte destacable de la festivitat del nostre 14 d'abril sempre és l'elecció de les pubilles i que en aquest any ens sentim molt orgullosos de poder dir que a part de la celebració de l'elecció de les pubilles també s'elegiran els nostres hereus per a les festes majors, un fet que demostra la diversitat i que incrementarà la participació en la nostra festa local. És un pas endavant per a la nostra societat, dels quals jo com a alcalde i crec que tota la població ens hem de sentir molt orgullosos. A part d'això, tots els actes seran traslladats al cap de setmana següent del 14 d'abril, donat que és Setmana Santa, i coincidint en la festivitat de Sant Jordi. Un dia de Sant Jordi en què es tallarà el carrer Major des del carrer Sant Roc fins al carrer Pare Romanyà per crear una zona peatonal i segura on allí podem trobar, a part de les parades de llibres i roses dels nostres comerciants, una infinitat d'activitats culturals i lúdiques que han preparat tant l'àrea de joventut com l'àrea de cultura del nostre ajuntament i també moltes de les nostres entitats locals. Des d'aquí animo a buscar la informació de totes les activitats a la nostra web, roquetes.cat, com també a les xarxes locals de l'Ajuntament. Per part meva, només em queda animar-vos a sortir al carrer, a gaudir de la festa de la primavera, a gaudir de la festa local de Roquetes i, sobretot, desitjar-vos que passeu un bon 14 d'abril, que tingueu molt bona Setmana Santa i una bona Diada de Sant Jordi. Visca Roquetes!